Hola i benvinguts a una nova edició de les Mac Sessions, el contingut exclusiu via web que us oferim des del mercat audiovisual de Catalunya. L'edició d'enguany del Mac dedica una atenció especial al periodisme mòbil. De fet, és un dels temes que articulen el seu programa. Per complementar aquests continguts, avui presentem una sessió referida a aquest tema, però des d'una òptica peculiar. Parlem sobre el periodisme mòbil, però en l'àmbit escolar. I ho farem comptant amb l'experiència de dos bons coneixedors d'aquesta realitat. Tenim com a convidats avui a l'Elisa Pont, directora adjunta de Blue Globe Media. Bon dia, Elisa. Bon dia, gràcies. I també a Enrique Frisancho, CEO de l'empresa ShoulderPod. Bon dia, Enrique. Bon dia. Comencem pel principi, perquè quan parlem de periodisme mòbil dins de les aules, de què estem parlant ben bé? Bueno, nosaltres des de Blue Globe Media el que pensem és que el mòbil, que és una eina present en la vida dels adolescents, doncs també es pot convertir precisament en un mitjà de comunicació, en un canal de comunicació. De fet, Elisa, vens de l'Univers Junior Report. Què és exactament això? Clar, nosaltres som una productora de continguts informatius que està adreçada al món educatiu. Realment el que nosaltres fem és crear llenguatges, materials, recursos per treballar l'actualitat a l'aula. I ho fem a través de quatre grans projectes, que són el que creen aquest univers, que a nosaltres ens agrada dir. D'una banda està el diari Junior Report, que és un diari d'actualitat global dedicada als adolescents, és a dir, tractem temes com pot ser què està passant a l'Afganistan, però des d'una vessant molt més pedagògica i contextualitzada. Després tenim una plataforma de recursos, que és Junior Report Aula, que és tot allò que adaptem perquè els docents puguin treballar aquests temes d'actualitat a l'aula, amb unitats didàctiques, activitats complementàries, etc. Tenim tallers també que fem directament a les escoles per parlar de periodisme, de desinformació, de per què són importants les fonts informatives. I també tenim el gran projecte, que és el projecte més estructural, que és el de revista escolar digital. De fet, comentes el tema de la revista escolar digital, que és on baseu tota aquesta teoria que em comentaves, no? I és la part pràctica on els alumnes s'integren en el llenguatge del periodisme. Quan es va iniciar aquest projecte, en què consisteix ben bé i de quina manera heu integrat el llenguatge del periodisme mòbil a aquesta revista escolar digital? Clar, el projecte de revista escolar digital és una xarxa de revistes, de diaris, que dirigeixen i gestionen directament els alumnes, no?, a les aules. Ara són més de 70 centres a tota Espanya, ja comptem amb alguns centres a Amèrica Latina, i realment el que nosaltres fem com a periodistes és dinamitzar i donar suport i fer aquest recolzament als alumnes perquè després d'haver-se informat a través del nostre diari, d'haver posat en pràctica amb exercicis i activitats, que és el que passa a l'entorn, els donem les eines per poder ser productors d'informació. Llavors aquí és quan vam pensar que clar, que el telèfon mòbil és una part indispensable dels adolescents, quasi no podem viure sense ell, no? Llavors vam dir, bueno, pues, els hi podem ensenyar també que el mòbil pot ser precisament una eina per informar, per gravar, per entrevistar, no? I bàsicament el que fem és donar-los aquesta eina, aquesta possibilitat d'anar a cobrir esdeveniments, rodes de premsa, espectacles, esdeveniments esportius, precisament per informar i mirar-ho des d'una altra òptica. De fet, amb tot el que estava comentant ara l'Elisa, que el mòbil és un ingredient indispensable a la vida dels joves i de tots els periodistes i de tothom, aquí és on entra la col·laboració, entenc, Enrique, amb ShoulderPod, oi? Sí, exacte. Nosaltres de ShoulderPod som una petita empresa que ja quan vam néixer el 2014 ens vam especialitzar en fer accessoris per transformar els telèfons mòbils en càmeres de vídeo professional. I fa uns anys ens va trucar l'equip de l'Elisa per veure si podíem participar dintre del projecte Junior Report a fer un kit per als seus estudiants i que s'adaptés al que ells necessitaven. Perquè de fet, en tenim aquí una mostra. Enrique, com funciona ben bé un kit Mojo, que se'n diu? Exacte, doncs aquest vindria a ser un equip típic Mojo, molt semblant al que tenen a Junior Report. I bàsicament, el primer que tens és el teu mòbil, que en el seu cas els propis estudiants fan servir el seu, en altres llocs hi ha el de l'escola que té un, o el d'una redacció, etc. Però és el mòbil com a centre de comunicació. I després tenim diguem-ne que dos tipus d'accessoris. Uns que són els suports, tot allò que fa que el mòbil s'aguanti,
De manera que tenim aquest grip, que li diem nosaltres, que és un sistema que pot subjectar qualsevol mòbil i un trípode estàndard. I a partir d'allà podem començar a afegir accessoris, igual que es fa amb una càmera professional. Llavors, en aquest cas tenim una llum de vídeo i un micròfon, aquest d'aquí, per exemple, és de Canó. En el cas de Junior Report, posem un micròfon de reporter per poder fer entrevistes. Com a marca, Shoulderpod neix per a concentrar-se en aquest nínxol del periodisme mòbil o teniu en ment ampliar la vostra gamma de productes? Sí, nosaltres vam néixer específicament per fer accessoris de transformar el mòbil en càmeres, principalment de vídeo. I el nostre tipus de client és un client que no és un especialista de vídeo, però que necessita fer vídeos per la seva feina, per un ús professional. Llavors tenim globalment tres tipus de clients estàndard. Un són els periodistes, ara tothom està passant al mobile journalism perquè és la forma més fàcil de que tothom tingui un equip i es converteixi en una unitat mòbil que cap a la teva motxilla. I amb aquí venem des de la BBC fins a petits periodistes freelance, per exemple. No? Després tenim un altre tipus de client, que són les empreses, que tothom ara té que generar continguts i diguem-ne, ser una veu dintre d'allò que fa. I finalment, organitzacions, que és igual que siguis la Creu Roja, o un ajuntament, o un partit polític, per entendre's, totes aquelles organitzacions que necessiten comunicar, però que no han de ser especialistes en vídeo, per entendre's. Estem parlant de hardware, però també entenem que el software és molt, molt important. Quin tipus de programari tenen a mà els joves per poder realitzar aquesta pràctica periodística? Això realment depèn molt del centre educatiu. Nosaltres treballem amb centres molt diversos, no? Centres públics, concertats, alguns privats. Per tant, la nostra plataforma, o sigui, la revista com a tal, funciona amb un WordPress i també nosaltres fem tot l'acompanyament i el servei tècnic. I els hi ensenyem, de fet, als redactors i redactores com utilitzar aquest WordPress. No? Després, és cert que a l'hora d'editar vídeos, podcasts de ràdio, depèn molt dels recursos del centre. Sempre intentem buscar programaris gratuïts o d'accés fàcil perquè no sigui un obstacle el no tenir aquestes eines per poder desenvolupar les activitats. Creiem que és important que tots els alumnes puguin al final pues, poder continuar amb el pla de treball, no?, que ens hi proposem. A quin perfil d'edats i estudiants va adreçat el projecte? El projecte originàriament està pensat per segon cicle d'educació secundària i batxillerat, també perquè a nivell curricular és quan es treballen els gèneres periodístics a llengua catalana castellana, però cada cop més hi ha alumnes de primària, de segon cicle, que també participen. Nosaltres pensem que el projecte de revista escolar digital ha de ser transversal i realment intentem que tota la comunitat educativa, d'alguna manera o altra, estigui present amb aquest mitjà de comunicació que no deixa de ser pues, la veu dels estudiants. Com són les dinàmiques de treball en els centres? Funcioneu com una assignatura més o funcioneu potser més encarat com una activitat extraescolar? Clar, això també depèn molt del centre, no? Nosaltres tenim com una fórmula que després de 4 anys de posada en pràctica del projecte hem vist que funciona molt bé i és que sigui part d'una assignatura, perquè hi ha un compromís, perquè hi ha un docent al darrere que també es fa responsable del projecte, però ja et dic, tenim diferents, no? Alguns són optatives, alguns són idees que els propis alumnes tiren endavant, per exemple, durant l'hora del pati. O sigui, tenim redaccions que realment són alumnes molt motivats per el periodisme, però ja et dic, en general és un projecte que intenta abarcar a tot el centre educatiu i sempre busquem la manera de poder adaptar-lo. Els joves, com viuen aquesta experiència? Integren amb naturalitat això de ser periodistes durant una estona? Jo crec que sí. O sigui, bàsicament les experiències són superpositives. Tampoc el missatge és ara sou periodistes, de fet ens agrada més parlar de redactors, perquè pensem que la professió periodística comporta altres coses, no? Però sí que els fem com despertar una mica la mirada crítica, no? Fer-los responsables d'allò que publiquen, d'allò que diuen, que és important informar-se, consultar diferents fonts informatives i, clar, poder fer amb el mòbil, gravar una entrevista o assistir a un partit de futbol i fer una crònica audiovisual,
clar, normalment els encanta. Quins serien els principals objectius d'aquesta iniciativa? Són només formatius o, com comentaves, despertar una mirada crítica o potser despertar la vocació periodística, que també és una característica molt important de la nostra professió? Clar, hi hauria com tres nivells, no? Aquest general de fomentem l'esperit crític, ens preguntem què passa al voltant, ja sigui al costat de casa, al barri o a un altre país, no? Després està la part més formativa. Hi ha molts docents que ens comenten que per revisar faltes d'ortografia, per la comprensió lectora, o sigui, van molt bé aquests exercicis. Però també hi ha una part molt lúdica, que realment volem que es puguin divertir també fent una activitat diferent al mateix temps que treballen sobretot les competències digitals, però moltes d'altres transversals. I la part del periodisme o de l'ofici periodístic queda una mica relegada. O sigui, no vol dir que són només els alumnes de ciències socials o algú que somia amb ser periodista. Realment pensem que la divulgació científica, per exemple, també veu de saber informar-se i comunicar bé, no? La revista escolar digital ha de lluitar, per exemple, contra fake news, algun tipus de televisió groga, la rumorologia de les xarxes socials o el suposat desinterès dels joves per alguna qüestió. Ha de lluitar contra aquests ítems? Sí, o sigui, jo crec que el desinterès no tant, perquè ja et dic, si al final tot ve acompanyat, no?, amb un pla de treball, a un periodista, això es motiva moltíssim, que una persona externa del centre arribi allà per explicar coses diferents, no? Jo crec que el desinterès no, però la part aquesta de la desinformació sí. I de fet es treballa molt amb heu de consultar diferents mitjans, heu de citar quines són les fonts, surten molts exemples, no?, de cadenes de WhatsApp que reben o els seus pares, no? Llavors també fem com molta pedagogia amb aquest tema d'educació mediàtica. O sigui, hi ha una part de treballar l'actualitat directament, però sempre fem aquests tallers formatius en educació mediàtica que considerem que són molt i molt importants. La tecnologia cada cop té molt més protagonista a les nostres vides i a la vida també dels joves, a través del mòbil i també d'altres dispositius. Això també s'està traslladant al món educatiu. Considereu, no sé si Enrique o Elisa, que les pissarres estan ara ja sí començant a passar la història? A veure, abans per afegir el que deia l'Elisa, la formació aquesta, anem a dir periodisme, jo crec que té un valor molt alt, perquè no només és perquè tu siguis periodista de gran, per entendre'ns, sinó ara vivim en una època amb la que facis el que facis, tu tens que comunicar cap a fora què és el que fas. És igual que després tinguis una botiga de mermelades artesanes, de no sé què i tal, hauràs de tenir uns canals de comunicació, etc. I tota aquesta formació et servirà, facis pràcticament el que facis. O sigui, jo crec que això és una part molt important. I sobre les pissarres, és difícil saber-ho, perquè tot va tan ràpid que és difícil. Però jo crec que tot, al final, el que tendeix és a una barreja, no? Està clar que les pissarres de guix possiblement sí que desapareixeran, però la potència que té agafar una eina d'escriptura, posar-te davant de gent i crear des de zero, o sigui, una frase, un dibuix, un croquis per explicar alguna cosa, encara que això es digitalitzi molt, però jo crec que es mantindrà, perquè és una eina molt potent de comunicar. Al final hi ha com un component d'espontaneïtat, no?, en aquesta acció d'agafar el guix i explicar una cosa. Jo penso una mica el mateix, que es tracta més de combinar models o eines diferents per explicar i per educar que apostar només per un únic model, no?, en aquest cas les pissarres. Fins ara, a quins indrets o a quins centres heu desenvolupat aquesta revista escolar digital? Doncs majoritàriament a Catalunya, perquè som un projecte que neix a Barcelona, però com comentava abans, ja tenim centres educatius arreu d'Espanya, Andalusia, País Basc, València, Madrid. Ara aquest any també ha entrat Andorra, un centre d'Andorra la Vella, i també tenim un centre ja a Bogotà. Per tant, la idea realment és expandir aquest projecte, perquè per nosaltres també el més important és crear aquesta xarxa. O sigui, el valor està en connectar estudiants de diferents ciutats que parlen diferents llengües, però que al final poden tractar temes diferents i veure que el que passa a un barri no està tan desconnectat del que passa a un altre lloc, no? En aquest món globalitzat. Compteu amb algun tipus d'ajudes de l'administració d'alguna institució?
Aquest curs que comença és cert que comptem amb l'ajut de l'Ajuntament de Lleida i de Premià de Mar, que han sigut dos dels ajuntaments que des d'un primer moment han volgut recolzar el projecte a nivell de ciutat, és a dir, ens han integrat en el seu catàleg d'activitats, també per als centres educatius com a extraescolar, vull dir, hem vist el potencial que té el projecte de revista escolar digital. Sí que és cert que també tenim aliances amb altres mitjans de comunicació i amb institucions públiques, i també aquest any el Consell d'Innovació Pedagògica de Catalunya ens ha donat el seu segell de qualitat pedagògica, i això realment per nosaltres ha sigut molt important. No, No sé si hi ha algun cas d'èxit o d'algun jove que us sentiu vosaltres especialment orgullosos, o d'algun projecte que s'hagi dut a terme que sigui molt il·lustratiu, no?, amb el vostre sentiment de creació d'aquest projecte. No sé si hi ha algun cas així d'èxit que us pugui comentar. Bueno, no ens agrada com assenyalar un cas, no? En concret, pensem que l'èxit pot ser molt relatiu, no? Que un centre educatiu amb problemes econòmics o dificultats acabi fent el projecte, per nosaltres ja és un èxit tirar-lo endavant, i a més la majoria de centres educatius estan a la xarxa des del primer any, per tant, continuen amb aquest projecte. Llavors, bueno, sí, podríem dir com noms, no?, concrets, però pensem que assolir competències, veure que el projecte tira endavant, que els professors i les professores volen, no?, com recolzar el projecte, per nosaltres ja és un èxit. Sí que és cert que hi ha alguns casos, no?, per exemple, la Laura o Max, que eren antics alumnes de centres educatius, que després van començar a estudiar periodisme i han acabat fent les seves primeres pràctiques a la nostra redacció. Per tant, bueno, veiem que aquest objectiu de despertar una mirada crítica ha fet que al final acabin estudiant l'ofici periodístic. Mm-hmm. I per anar acabant, per on passa el futur d'aquest projecte? Què teniu pensat en un futur més o menys immediat? I no sé si, Enrique, la col·laboració amb ShoulderPod, segurament en el futur entenem que també hi serà. D'alguna forma és una manera d'innovar perquè, per exemple, els requisits que tenen els centres educatius són totalment diferents al que té una gran cadena de broadcasting europea, no? Llavors, adaptar el que nosaltres fem a cada necessitat, per nosaltres és un repte que estem disfrutant. I Elisa, quin és el futur del vostre projecte? Sí, la col·laboració segur que continuarà, jo crec. I a nivell projecte de revista escolar digital, pues, el que comentava abans, créixer més, o sigui, tenim més centres educatius que vulguin participar. El nostre objectiu també és expandir-nos en Europa i, òbviament, amb una mirada molt posada a Amèrica Latina per una qüestió idiomàtica, tot i que pensem que la diversitat és un dels nostres majors beneficis, no?, per dir-ho d'alguna manera, i seria això, com seguir expandint el projecte, sempre amb el focus de que el que volem és aquest foment de l'esperit crític. Bé, doncs hem arribat al final. Molt agraït per les vostres explicacions, perquè és un món realment apassionant, això del periodisme mòbil, i també que estigui involucrat amb les aules. I fins aquí la Maxsessió. Ens retrobem aviat amb nous continguts. Us recordem que fins aleshores podreu seguir tota l'actualitat del MAC a través de la nostra pàgina web i les nostres xarxes socials.